Va començar l'any 2005, que va suposar pel districte i pels quatre barris que el composen una inversió en obres, una transformació urbanística molt, molt important, molt coneguda per tothom, però també una feina dirigida a una transformació social i fins i tot jo diria que econòmica des del punt de vista dels comerços i dels serveis que tenim als quatre barris, una feina molt intensa. Els objectius són tres, com deia. Un, consolidar els canvis i les transformacions que es van iniciar amb el pla anterior. Dos, capitalitzar els aprenentatges adquirits durant els quatre anys anteriors. I en tercer lloc, facilitar el traspàs a els serveis municipals ordinaris, que formin part de la cartera de serveis i recursos que posem a disposició de la ciutadania, però també de les associacions. S'ha de fer l'ampliació d'aquest centre cívic, però alhora també tenim una demanda de recursos municipals i, per tant, la necessitat d'adequar els espais municipals a aquests serveis adreçats a la ciutadania. Torresana, Vilardell i Montserrat tindran un nou equipament, es construirà un nou casal cívic que donarà servei a aquests tres barris. I hi ha un projecte molt, molt interessant d'adequació i millora de l'entorn del Mercadal. Recordem que allà tenim un equipament gestionat per l'Ajuntament que té una activitat econòmica un matí a la setmana que, bueno, que d'alguna forma pot arribar a ser, si es fa una intervenció de les característiques que avui us explico, pot arribar a ser un altre pol d'atracció de gent. Amb els grups de participació i amb els usos que tindrà d'aquí molt poc la Masia de Can Anglada serà un bon espai per donar cabuda, doncs, això a la interrelació entre les associacions del districte. Del programa de dinamització comercial té dues potes. Per una banda, continuar donant suport a l'eix comercial de Can Anglada i l'altra pota del programa de comerç va molt dirigit a potenciar, a dinamitzar molt més el Mercadal. Hem fet tallers sobre gestió de la convivència a les comunitats veïnals, que bàsicament el que es pretén és informar i formar sobre la normativa, aquesta de la llei de la propietat horitzontal, i sobretot treballar en la prevenció de determinades situacions que puguin generar conflictes. És un repte també per les entitats que estan treballant amb el barri des de fa molts anys, que tots els programes, tots els recursos, els serveis adreçats a la gent, arribin a la gent, que tothom sàpiga quins recursos té a la seva disposició.